Pues molt bona tarda i moltes gràcies a tots per haver vingut, en particular als nous membres del Consell Social que avui se constitueix, també els representants, directors de departament, d'instituts universitaris, del Consell de Direcció, perquè pensant que avui és un dia important, ja ho diré també després, un dia per agrair la feina feta del Consell Social que surt i per encoratjar a fer feina en el nou Consell Social que avui se constituirà. Per tant, farem aquesta cerimònia de presa de possessió solemne, però l'hem volgut fer més íntima aquí en aquest saló, que entronca el que és la Universitat de les Illes Balears, reconquerida el 1978 a partir del que era la Universitat Lul·liana, que està representada aquí per els seus atributs en aquell moment. Per tant, estem, diríem, en el Saló Noble del Rectorat i que pensaven que era el lloc idoni per fer aquest traspàs de presidència del Consell Social. Per tant, molt bones tardes a tots, benvinguts, i ara sí comencem el torn de paraules i començarà el secretari general. La llei 2/2003 de 20 de març d'Organització Institucional del Sistema Universitari de les Illes Balears regula la composició del Consell Social de la Universitat de les Illes Balears. L'article 7 d'aquesta llei estableix que aquest òrgan ha d'estar format per un total de 20 membres d'acord amb la composició següent: 14 personalitats de la vida cultural, professional, econòmica, laboral i social, com a també 6 membres en representació del Consell de Govern de la Universitat, entre els quals han de figurar els titulars del rectorat, del secretari general i de la gerència, així com un professor, un estudiant, un representant del personal d'administració i serveis. Així mateix, l'article 115 de la llei 23/2006, de 20 de desembre, preveu que l'Ajuntament de Palma li correspon, com a mínim, un representant al Consell Social. Per tant, mitjançant el decret 96/2015, de 27 de novembre, del Consell d'Educació i Universitat, el Govern de les Illes Balears nomena les persones següents: el senyor Joan Mar Nollera i la senyora Francesca Mas Busquets, a proposta de la conselleria competent en matèria d'universitat; el senyor Román Pinyoms, la senyora Aina Rada i Ferrando i el senyor Daniel Batxiller i Pérez, designat pel Parlament; el senyor Joan Rosselló Moyà, designat pel Consell Insular d'Eivissa i el Consell Insular de Formentera; la senyora Josefina Salor Ripoll, designada pel Consell Insular de Menorca; el senyor Joan Llobera Cànaves, designat pel Consell Insular de Mallorca; la senyora Eva Beatriz Cerdeirinha Outeirial, i el senyor Sebastián Lora Sánchez, la primera de Comissions Obreres, i el senyor Sánchez d'UGT, designat per les organitzacions sindicals en nombre més alt de representants de les darreres eleccions a les Illes Balears; el senyor Gabriel Caldante Ramos, de Sestei, designat per l'organització sindical més representativa en l'àmbit de l'ensenyament; la senyora Carme Planes i Palau, de SACAE, designada per l'associació empresarial més representativa de les Illes Balears; el senyor Alfred Rojo Serrano, titular, i el senyor Antoni Mas Romallera, suplent, designat per l'organització més representativa de les petites i mitjanes empreses de les Illes Balears, PIMEP; la senyora Magdalena Pons Quintana Pellicer, designada per les Cambres Oficials de Comerç, Indústria i Navegació. Així mateix, hem de tenir present que com a representant de la comunitat universitària en formen part les persones següents: el doctor Llorenç Ullec com a rector, el doctor Pedro Grimal com a secretari general i la senyora Antoni Fullana com a gerent. També, i nomenats pel Consell de Govern de la Universitat, en representació del personal i serveis, el senyor Domènec Garcies; en representació del personal docent i investigador, el doctor Albert Cessé; i en representació dels estudiants, el senyor Miquel Romero. Finalment, la ja esmentada llei 2/2003 d'Organització Institucional del Sistema Universitari de les Illes Balears, l'article 11.1, diu que la persona que ocuparà la presidència del Consell Social serà nomenada entre les 14 personalitats de la vida cultural, professional, econòmica, laboral i social. Per tant, el decret 95/2015 de 27 de novembre del Consell d'Educació i Universitat nomena la senyora Francisca Mas Busquets, representant del Govern de les Illes Balears, presidenta del Consell Social de la Universitat de les Illes Balears. Per ajudar-me a pensar què dir en aquest comiat, em vaig girar per veure l'estela del camí que havia darrere i entre els fets i circumstàncies més o menys rellevants, alguna de les quals trista com a la mort de la doctora Casas, el que vaig veure de forma més rellevant foren les innumerables persones de gran valua que he tingut l'ocasió de conèixer aquests anys. Vaig comprovar que per això realment havia sigut un verdader luxe.
Són idò les persones que, vinculades a la universitat i que, en alguna manera, m'he relacionat, les que tenc present en aquest comiat. A tots els vull donar les gràcies per la seva col·laboració o simplement per la seva proximitat empàtica, esperant haver-les correspost en reciprocitat. He de fer referència especial a l'excel·lentíssim senyor Tom Magnífic, el doctor Llorenç Huguet, el qual m'ha facilitat la feina. Jo diria que vàrem inaugurar una forma més transparent de relació rectorat-UIP-Consell Social, per dir-ho de forma abreujada. Lo que ressalt, perquè comunicant-me amb altres presidents de la Conferència Nacional de Consells Socials, he pogut saber que aquesta no és sempre la tònica dominant. En referir-me al rector, em refereix també a tots els membres de l'equip rectoral, a tots, els vicerrectors, secretari general i la gerent. Per això, per moltes facilitats i col·laboració que hagi tingut, però, del rectorat en general, la labor no hagués estat tan àgil i còmoda com ha sigut gràcies a na Margalida Estelric. Na Margalida ha estat una col·laboradora eficaç i eficient. Ho sap tot del Consell Social i ho sap fer tot. Ja li he donat les gràcies particularment, però vull donar-les-hi públicament una altra vegada. També en aquesta hora d'agraïments vull expressar a tots els membres del Consell Social, sense cap exclusió, gràcies a tots. Però vull fer menció rellevant a dos que em permetran que els qualifiqui de consellers de Lutze, el doctor Antoni Roig i el doctor Roman Pinya, fundador i catedràtics emèrits dos d'aquesta universitat. El doctor Roig, primer rector, present a la galeria de retrats d'aquesta sala, i el doctor Pinya, historiador de la institució, que continua com a membre d'aquest Consell Social. I per acabar la tanda d'agraïments, he de mencionar també la doctora Esther Melero, que ens ha aportat els seus amples coneixements en matèria educativa i ha representat el president del Consell Social al Consell de Direcció de l'Agència de Qualitat Universitària i el jurat de Premis de Recerca per a Alumnes de Batxillerat i segon cicle formatiu que convoca aquest Consell Social i que ja té convocades una altra vegada. I com no, a la secretària del Consell, na Carme Feliu, en qui ha treballat més d'una forma més directa, com és lògic, pel càrrec de secretària. I després d'aquesta mirada al passat, vull expressar els millors desitjos pel futur. Per això, felicito la nova presidenta, la senyora Francisca Mas, a qui conec de fa molts anys i en qui som company de professió. Li desig molt d'èxit a la presidència d'aquest òrgan, poc conegut a pesar de tenir 32 anys d'existència, ja que nasqué en la promulgació de la LRU 1983 i fou reforçat per la LOU del 2001. Poc conegut i sovint ignorat perquè la moderna visió, però, que la moderna visió i missió de la Universitat Espanyola, la seva funció ha d'anar agafant importància i protagonisme, ja sigui en l'estructura més o menys actual o completament diferent. Però el seu sentit i funcionalitat cada vegada ha de ser més notable, perquè en definitiva ha de constituir la mesura de la transparència de la institució universitària. I res més. Moltes gràcies a tots. Ha sigut per mi un plaer i un vertader honor haver col·laborat des de la presidència i el Consell Social a la UIP, la nostra universitat. Moltes gràcies i a la seva disposició. I ara procedirem a la firma, ja protocolària també, en el llibre d'actes de la presa de possessió de la nova presidenta, la senyora Francisca Mas. Per tant, el secretari general, primer ella. Primer ella. Perquè si no firma ella, no firma ningú més. No? Està bé. No s'escapi. Moltes gràcies. Secretari general. Sí. Moltes gràcies, secretari general. Jo ara volia aprofitar la vinentesa que firmarà el director general de Política Universitària i Ensenyament Superior i volia excusar l'assistència del conseller d'Educació i Universitat que per motius personals finalment no ha pogut venir. Em va telefonar ahir vespre, li feia il·lusió, li feia goig de poder també saludar i facilitar. Ara
Té la paraula la presidenta, la senyora Francisca Mas. Senyor Rector Magnifi de la Universitat, senyor director general de Política Universitària i d'Ensenyament Superior, senyor Antoni Bernoguera, membres del Consell Social, autoritats acadèmiques, estimades amigues, amics, senyores i senyors, bones tardes. Agraeixo la confiança que em va fer el govern quan dia 27 del mes passat em va nomenar presidenta d'aquest Consell Social per 4 anys i agraeixo també la bona acollida que he tingut per part del rector, del Consell de Direcció de la Universitat i de la senyora Margalida Estelric. Tenc la convicció de que ara necessitem d'una manera imperiosa un lligam estret i permanent entre la universitat i la comunitat, perquè ens trobem en temps de trànsit cap a un futur que don Josep Fontana, el professor, defineix com un país estrany que necessita en primer lloc, i són paraules seves, una consciència col·lectiva de que no és lícit resignar-se a una situació injusta, sinó que estem obligats a fixar en comú uns objectius de progrés i fer feina per ells. Diu, formar aquesta consciència col·lectiva depèn en gran mesura de la capacitat de comprendre la realitat social en què vivim. Per tant, el repte de pertànyer a un òrgan col·legiat com aquest Consell Social, que té com a objectiu ser el medi de participació de la societat a dins la universitat, realment és una oportunitat que tenim els que en formem part per fer possible el que puguem per aturar o per contrarrestar aquest període que hem tingut de regressió que ens ha duit a tanta desigualtat i a tanta restricció democràtica, actuant en responsabilitat i col·lectivament. No imagino ni vull que siguem vist com un organisme de tràmit burocràtic o de control, un element incòmode entès com una ingerència dins l'autonomia universitària, sinó al contrari. Voldria que fóssim un òrgan que doni tranquil·litat a la universitat de que l'osmos entre ella i la societat de la que forma part i que la sustenta amb els seus recursos serà contínua. Estic segura que això possibilitarà més participació, més coneixement d'aquesta universitat a dins la societat i, a més, que farà la societat més fortalesa i més cohesionada. Vam fer feina dins i amb un grup heterogeni, amb qui voldria coincidir pensant que hem acceptat aquí, a ser aquí, no com una darrera, com una part darrera de la nostra trajectòria professional o de la nostra compromís polític o compromís cívic, sinó que aquest compromís que tenim és un parèntesi curt d'encàrrec provisional al servei de la gent. Així va definir el poder en Carles Capdevila quan fa un parell de dies se va acomiadar com a director del diari Ara, amb un Parlament que els hi recomana a tots. Sé que som un òrgan col·legiat. No m'agraden les estructures ni les conductes presidencialistes i per això m'agradaria afrontar la nostra responsabilitat en comú a través del consens, del diàleg i del pacte. Per part meva, és ineludible fer públic el meu compromís amb la causa feminista, que evidentment també emprenerà la meva actuació dins del Consell Social. Davant un organisme, davant un auditori com el que avui ens acompanya, m'excusaran d'argumentar-ho, perquè tots tenim ben clar que no es tracta de cap actuació o pensament en contra de ningú, sinó a favor de més benestar i justícia per tothom. La primera conseqüència serà intentar incorporar l'avaluació de l'impacte de gènere en quant despleguem les nostres funcions. I una eina fonamental serà el pressupost d'aquesta universitat. La segona serà procurar la paritat, tant a la comissió permanent com en els nomenaments dels representants del nostre Consell Social a altres organismes. Tenir més presència de dones, tenir més en compte les seves preocupacions i realitats concretes, estic segura que ens farà un organisme més amable i eficaç i simplement estarem fent una qüestió de justícia. En pocs dies tindrem el primer plenari, que serà, per raons òbvies, de tràmit i de respecte en els acords de l'antic equip del Consell Social. Però al mes de gener la meva intenció és convocar un ple extraordinari per poder aprovar entre tots un pla de feina per als propers 4 anys, amb el propòsit que en acabar aquest mandament el nostre Consell Social sigui un poc més conegut, tingui un poc més d'influència i, pendents del debat que puguem tenir en el nostre grup de 21 persones, faig un avanç de 3 temes que voldria que fossin prioritaris i tots ells estan emparats per la nostra llei d'organització. El primer de tots, evidentment, és l'existència de més vincles permanents entre el que és la universitat i les entitats tant culturals, professionals, econòmiques o de les nostres illes. És preocupant aquesta desvinculació que hi ha actualment entre coneixement i experiència. És necessari que el que se pensa, el que s'investiga, el que s'escriu, el que s'ensenya en aquesta universitat sigui conegut de fora i també que les preocupacions i experiències de la societat estiguin presents aquí per una verdadera comprensió del món de les dues parts, com ho deia el professor Josep Fontana. La segona és insistir en la promoció i aplicació de polítiques decidides de sostenibilitat, ara ja una condició necessària de supervivència que estem ignorant.
I la tercera, és fonamental un programa ambiciós de beques, ajudes i crèdits per a les persones estudiants amb menys recursos i també per atenuar aquest desequilibri territorial de ser un parell d'illes. De cap manera, a l'excusa de la crisi, la nostra universitat ha de ser el refugi de les classes acomodades. Hi ha feina que fer. I pensar per transformar i fer-ho en grup és molt estimulant. Tindrem el privilegi, aquest grup, de poder participar en el que s'anomena defensa de la universitat. Però seguint, a la professora de filosofia, na Marina Garcés, diu que realment la defensa de la universitat significa apostar de manera radical pel caràcter d'aquesta institució pública i igualitària. Aquí, on es posicionarà el Consell Social que ara comença a caminar, cercant la complicitat amb altres àmbits de la societat que realment ja estan desbordant formes de participació institucional i institucionalitzades que sabem fins ara. Moltes gràcies. Només pronunciaré unes breus paraules en nom del conseller d'Educació i Universitat del Govern de les Illes Balears que puguin expressar tant l'agraïment com el suport en aquest acte de constitució del Consell Social de la Universitat de les Illes Balears. Els agraïments són en primer lloc per al president, el senyor Antoni Verd, i per a tots els membres del Consell Social sortint per la seva dedicació i esforç durant els 4 darrers anys a aquest òrgan de participació de la societat a la universitat. També vull agrair públicament a la senyora Francisca Mas com a nova presidenta del Consell Social de la UIB i a tots els nous membres per haver acceptat el repte de representar un òrgan que és clau per al desenvolupament de la Universitat de les Illes Balears, mitjançant el qual la societat de les Illes Balears participa i col·labora en la definició dels criteris i de les prioritats del plantejament estratègic de la universitat a la comunitat on s'enquadra. Entre les nombroses funcions del Consell Social de la UIB, m'agradaria destacar unes quantes que jo he repassat en la llei que regula l'ordenació universitària a les Illes Balears. Entre aquestes tenim promoure vincles de col·laboració entre la universitat i les entitats socials, econòmiques, professionals i culturals representatives de les Illes Balears. Garantir la col·laboració entre la universitat i la societat mitjançant l'adequació de l'oferta d'estudis universitaris, l'impuls de la investigació, la transferència dels seus resultats i la promoció d'activitats culturals i científiques que difonguin la tasca acadèmica. Impulsar les activitats que permetin un apropament dels estudiants universitaris a les demandes laborals de les empreses, de l'administració i de les institucions per afavorir la inserció professional dels titulats universitaris. Col·laborar i participar en les accions encaminades a promoure la participació de la societat en tot el que es refereix al finançament de la universitat i la captació de recursos econòmics externs i, finalment, entre les més importants, al meu parer, supervisar les activitats de caràcter econòmic de la universitat i el rendiment dels seus serveis. Per tot això, la Conselleria d'Educació i Universitat donarà tot el seu suport perquè el Consell Social de la Universitat de les Illes Balears pugui dur a terme les seves funcions en les millors condicions possibles, perquè els seus èxits també seran els èxits de la Universitat de les Illes Balears i, per suposat, de tota la nostra comunitat. Per tant, us desig la millor de les sorts i que la vostra tasca estigui plena d'encerts. Moltes gràcies. Bé, com he dit abans, la meva escomesa avui és doble. Primer, i ho repetiré, agrair moltíssim la feina feta pel Consell Social sortint, encapçalat pel senyor Antoni Verd, que ha estat molta i en particular li vull agrair, ho he fet davant la presidenta, senyora Mas, i també davant del conseller, que durant aquest període una miqueta de transició no han defallit ni un moment per constituir i convocar la Comissió Permanent del Consell Social per anar enllestit aquells temes que estaven damunt la taula i eren, jo diria, d'obligat compliment per poder enllestir la feina que teníem com a universitat. Altrament, en aquest moment us trobaríem, presidenta, amb un caramull d'expedients, amb un caramull de temes que seria difícil de poder resoldre en poc termini, sobretot d'aquí fins a 31 de desembre. Per tant, senyor Verd, moltes gràcies per aquesta constitució i moltes gràcies per fer aquesta feina. La presidenta té una paraula que jo m'ha agradat molt, és la de complicitat. És a dir, és cert que és difícil d'encaixar un òrgan com el Consell Social
dintre d'una universitat que té molt d'òrgans i, com dic moltes vegades, té un funcionament assembleari. Jo us puc confessar que l'any 95, quan vaig fer un grup de persones un programa electoral, en el nostre programa no figurava el Consell Social. I aleshores, president, el doctor Oliver, el doctor Gabriel Oliver, em va dir: has de tenir en compte que si el Consell Social vol, tot això que tu poses com a programa no ho podrà realitzar. Jo li vaig acceptar la seva aportació i li vaig agrair que en principi el que intentaríem seria establir el màxim de ponts entre Consell Social i Universitat. El Consell Social és una figura que es crea amb la llei de reforma universitària, ho ha dit el senyor Bert, l'any 1983, i no es posa en marxa aquí a la nostra universitat fins al 1985, que encapçala la presidència el senyor Carles Blanes. Després l'ha substituït el senyor Vieira Oliver, com li he dit, el va substituir el senyor Felicià Fuster, el doctor Triola, va tornar a venir el senyor Felicià Fuster, també el senyor Bert, i ara, primera vegada, una dona encapçala el Consell Social de la nostra universitat. Li vull dir, presidenta, que de la meva concepció del 95 a la meva concepció del 2015 de què ha de ser el Consell Social i què ha de ser dintre, com un òrgan, la universitat ha canviat moltíssim per experiència i una miqueta pel caminar. I jo li vull brindar aquesta idea d'intentar tenir aquesta coincidència entre Consell Social i universitat, de la mateixa manera que vull agrair moltíssim aquestes paraules que ha dit el senyor Bert, dient que hem intentat, no només jo personalment, sinó com a equip de govern, facilitar tota aquesta informació que feia falta perquè el Consell Social sortís i pogués prendre també decisions. És cert que el Consell Social no es pot convertir en un òrgan d'un sí o sí. És molt més interessant de poder compartir línies estratègiques, per tant, farem aquesta feina conjunta perquè d'aquesta línia estratègica sortirà el camí que volem recórrer com a universitat. També és cert que del 95 al 2015 hi ha un canvi substancial. En el 2015, abans, no? en la llei aquesta del 2001, tres representants del Consell Social formen part del Consell de Govern de la Universitat. Per tant, formen part d'aquest òrgan màxim de decisió entre claustres del Govern de la Universitat. Són tres persones que no només tenen veu, sinó que també tenen vot per poder marcar línies i poder fer propostes a nivell de universitat. Per tant, aquesta connexió que hi ha entre tres membres del Consell Social dintre del Consell de Govern també facilita molt aquesta feina a nivell de coordinació entre equip de direcció i Consell Social. De fet, també jo que s'ha instituït una pràctica que també li pos damunt la taula a la presidenta, de que de tant en tant des del Consell Social convidaven algun vicerrector que pogués tenir algun tipus d'escomesa que no s'ha estat a tant a nivell de Consell Social, perquè com ha dit el secretari general, només hi formen part el secretari general, la gerent i jo mateix com a rector, un representant del professorat, un representant del personal de direcció de serveis i un estudiant. Per tant, el poder tenir informació de cada un dels vicerrectorats pot ser en moments il·lustradors. Inclús a vegades han convidat a la síndica de Greuges perquè doni a conèixer quin és l'estat un poc a impulsar la universitat. Per tant, el que vull és una miqueta aquesta complicitat que deia la presidenta. No perquè ningú estigui subordinat a ningú, nosaltres sempre defensarem l'autonomia universitària, el Consell Social té que defensar també la seva funció dintre de la universitat, que ha esmentat el director general, però jo crec que finalment no tindria sentit i va malament la universitat on no hi ha aquesta complicitat entre equips de direcció i Consell Social, com també recordava el Manco, pel que li han contat el senyor Bert, i també em consta que hi ha comunitats i universitats que aquesta disfunció finalment el que fa és entorpir molt la funció de cada dia, que ja és prou feixuga. Jo crec que aquests tres eixos que també marca la presidenta són tres eixos que estan totalment incardinats dintre de la universitat. Evidentment, a vegades, des de l'aposta de negre sobre blanc fins després de l'aplicació hi ha una certa distància que anem recorreguent. Jo li vull recordar que la nostra universitat és una de les primeres que té enllestit un pla d'igualtat. Altra cosa és anar seguint línies, i m'estic mirant aquí la doctora Capellà perquè té alguna cosa que dir. L'altra cosa és anar posant, doncs això, posar en valor aquestes línies que vam intentar, primer, consensuar a nivell de comissió i que després el Consell de Govern, jo diria,
miraculosament va aprovar per unanimitat, quan pensaven que hi hauria una miqueta més de debat. Per tant, tenim un instrument, el que hem de fer és dotar-lo de contingut, i a vegades dotar de contingut vol dir també dotar-lo econòmicament. Nosaltres volem posar també en valor aquesta oficina d'igualtat, que fa molt temps que ha estat en precari, i enguany també en el pressupost hi haurà una línia que va un poc amb aquesta línia. Per tant, jo crec que la universitat és la primera responsable d'intentar aquest nou paradigma de societat, on el tema d'igualtat no hauria de ser reivindicat, sinó que fos una cosa normal dintre de la nostra organització. És cert que la història de la universitat du un lastre important, on la qualificació dintre la universitat, evidentment, el gènere ha actuat en contra de la dona, però que això s'està suavitzant, i el que intentem és, a poc en poc, de poder anar en aquesta igualtat. Jo, quan vaig estar reunit amb la presidenta, li deia, bueno, jo tinc que confessar un primer pecat respecte a l'igualtat, és que el nostre consell de direcció està al 60%, 40%, però com a mínim ja és un pas important respecte a com veníem. Per tant, també estem amb aquesta línia. Després, la universitat, com que té aquest funcionament assembleari, ara hi ha eleccions a nivell de departament, i aquí sí que no podem incidir en el tema de gènere. No podem dir la meitat de departaments que siguin directors, la meitat de departament que siguin directores. Si no podem fer això, després la representació a nivell de Consell de Govern tampoc serà igual. Però, com a mínim, jo crec que va quallant dintre del sentiment universitari que és important lluitar per aquesta igualtat. Jo crec que hi ha una escomesa molt important. Vostè deia, és important donar a conèixer més el Consell Social. Jo també l'encoratjaria, sense voler marcar línies de ningú, que aquests premis que es fan per primar investigació a nivell de secundària, ens dona el manco una visibilitat important a nivell de tot el que és l'ensenyament universitari, que finalment seran els que després podran decidir venir o no venir a estudiar a la universitat, venir o no fer una mica de recerca, que això ha donat un èxit. Cada any són més els que participen, i jo diria que cada any són més importants els treballs que s'hi presenten, que abarquen totes les branques del saber. Per tant, jo el que hem de fer una miqueta és seure amb mos, estem oberts una miqueta. El govern té un document que vam lliurar a tots els partits polítics abans de les eleccions. El mateix director general se l'ha fet seu majoritàriament, la conselleria també, la presidenta del govern el va assumir, per tant, podíem partir d'aquí. Aquí hi ha un poc les reivindicacions que nosaltres pensàvem com a consell de direcció que eren importants pel govern de la universitat. Afectava el tema del nivell pressupostari, evidentment, el tema d'infraestructures, el tema de consolidar la captació de talent, el tema moltes coses que jo crec que en aquesta legislatura el compromís del govern, i en particular dit a la presidenta, a la inauguració de curs, estan damunt la taula. Per jo estic segur que ens entendrem, estic segur que tots dos farem esforços per intentar això, trobar aquesta empatia i aquesta complicitat, i també dir-los que el Consell Social moltes vegades ha estat d'acord amb les propostes que li fa el Consell de Govern. Altres, jo crec que ho vull rebre així, en plan crítica constructiva, però diria no hem tingut cap moment en què una proposta hagi quedat damunt la taula. Podem discutir-ho, podem fer el que hagi de fer, però com a mínim jo crec que és molt important donar veu a la societat, en representació dels que formen part del Consell Social dintre de la universitat, perquè aquesta veu finalment també a nosaltres ens obliga a ser cada vegada més transparents, a cada vegada més eficaços en la gestió, tot i que ja li vull dir, presidenta, gestionar la universitat és quelcom, sinó complicat, complex. I d'alguna forma jo diria que en aquesta complexitat ens ajudaran a navegar dia a dia. I a vostès, senyors membres del Consell Social, agrair-los la predisposició que tenen de fer feina per la nostra universitat, dir-los que són anys, jo crec que molt importants per aquests canvis qualitatius que també deia la presidenta. Ens anuncien que vindrà una nova llei d'universitats, veurem qui la fa i com la fa, però crec que aquí sí que serà molt important que davant una nova iniciativa legislativa marcant un nou marc, valgui la redundància, de la universitat, estiguem junts, part social, part acadèmica, per intentar defensar davant qui sigui, davant del govern de la nostra comunitat, davant del govern de Madrid, a través de la conferència de rectors d'universitats o a través de la conferència de Consell Social, per defensar un poc el que són les nostres idees del que hauria de ser la universitat, que nosaltres tenim com a primer anunciat, amb el que ha dit la presidenta, una universitat pública, un servei públic d'ensenyament superior a la nostra comunitat, i que sigui una universitat de qualitat.
i dir-li d'inqualitat no com un fet, com una paraula retòrica, sinó que podem mostrar amb fets i avaluacions externes a la universitat que anem aconseguint fites prou importants amb una universitat com la nostra, amb el nivell de finançament que tenim, i jo diria amb un esforç important a nivell de professorat, de personal d'administració i serveis i també disponibilitat d'estudiants per fer que cada dia siguem una miqueta millors en qualitat docent, en qualitat de recerca, amb molt esforç individual i també per oferir als nostres estudiants la millor oferta educativa possible. Per tant, crec que farem bona companys de viatge i tant de bo dintre d'un any i mig, quan hagin de renovar el rectorat, puguem pensar que a mi també ha estat positiu. Moltes gràcies i benvinguts.